primavera de 1958, Picasso continua canviant el món de l'art des de la seva vila de la Costa Blava. Fa temps que la crítica, el mercat i el públic el consideren l'artista més influent del segle XX, però al seu país són pocs els que li coneixen la feina. La seva obra amb prou feines es pot veure a Espanya, perquè per al règim de Franco simbolitza la modernitat i els valors contra els quals el dictador es va alçar en armes. Després de gairebé 20 anys d'exili voluntari i protesta contra la dictadura, el divorci amb el seu país ja sembla definitiu. Picasso, a punt de fer 77 anys, potser és conscient que no tornarà a Espanya mai més. Però el mes de març rep la visita de dos homes que no es resignen a acceptar-ho. Els cosins Joan i Miquel Gaspar són dos prestigiosos galeristes d'art que des de fa temps freqüenten la vila assíduament. Han exposat a la seva galeria de Barcelona alguns gravats de Picasso en mostres col·lectives i altres individuals de menys importància. S'han guanyat la confiança del pintor i estan preparats per treballar en alguna cosa nova, una proposta més audaç i difícil de dur a terme. Es tracta de celebrar a Espanya la primera gran exposició monogràfica amb olis de Picasso des de l'esclat de la Guerra Civil. Una exposició que es convertirà en el primer acte d'una història que sembla increïble. La història gairebé miraculosa de com Picasso, el militant comunista més destacat d'Occident, va donar més de 1.000 obres a una ciutat governada per un alcalde franquista. On tot va començar. Picasso i Barcelona. En aquella visita a la vila de Picasso en què comença aquesta història, Joan i Miquel Gaspar hi van anar acompanyats d'algunes persones més. El pretext per emprendre el viatge des de Barcelona era acompanyar fins a Can una cuinera espanyola que treballaria per al pintor. Elvira Ferreres, la dona de Joan Gaspar, es va encarregar de seleccionar la persona indicada per al lloc i va viatjar amb el seu marit per presentar-li a Picasso. A l'expedició es va unir una de les seves millors amigues, la il·lustradora Mercè Llimona, amb el seu marit i el seu fill de 13 anys, Romà Escales. Jo tenia molt clar que anava a conèixer una persona que estava canviant l'art de tot el món. I el que més em va impactar és que des d'aquella caseta, encara que fos una vila burgesa, des d'aquella caseta que es veia al mar, es pogués canviar tot el món. Com sempre, Picasso treballa al seu estudi i el grup és rebut per la Jacqueline, l'esposa del pintor, i per Jaume Sabartés, el seu secretari personal i amic de joventut. Al cap d'una estoneta d'estar parlant a l'entrada, va baixar Picasso per l'escala amb un nas de pallasso i cantant Baixant per la Font del Gat, en català. I es va dirigir en català i va preguntar on són els catalans. Va venir cap al grup, però tot d'una Picasso se'n va adonar que hi havia una senyora que no s'havia ajuntat amb el grup, va preguntar qui era, va venir directe allà, va fer una abraçada i dos petons a la meva mare i li va dir: per mi va ser fonamental la introducció a Barcelona i l'acollida dels germans Llimona. D'allò feia més de 60 anys, però Picasso encara recordava amb emoció els anys que va viure a la ciutat de Barcelona. Tan sols van ser 9, però determinants. Els anys en què moltes coses li van passar per primera vegada a la vida. El 21 de setembre de 1895, la família Ruiz Picasso arriba a Barcelona. El pare, el senyor José Ruiz Blasco, és conservador de museu i professor de dibuix i pintura.
ha permutat la seva plaça per ensenyar a l'Escola de Belles Arts de la Llotja. I juntament amb la seva dona, Maria Picasso, i els dos fills, Pablo i Lola, s'ha mudat des de la Corunya per començar una nova vida a la ciutat. En Pablo tan sols té 13 anys, però el seu talent natural pel dibuix no ha passat desapercebut, sobretot per al seu pare, que li vol donar una formació acadèmica i tradicional. És l'alumne més jove del curs a l'Escola d'Art. La vida li transcorre ordenadament entre la formació acadèmica i la companyia de la família. Però aviat coneix Manuel Pallarès. Pallarès va ser l'amic dels primers moments. 20 anys junts a Llotja, el va acompanyar, diguéssim, pels bars, pels ambients, espectacles de la ciutat. Va ser aquest primer company que el va obrir a la vida barcelonina. Tinguem en compte que en aquella època Picasso només tenia 13 anys i Pallarès 18. Per tant, aquesta diferència de 5 anys en aquestes edats era molt notable i va fer que d'alguna manera Pallarès es convertís en el seu primer mentor dintre dels ambients no només artístics, sinó també mundans barcelonins. En poc temps, la modernitat ha arribat a Barcelona. La revolució industrial i l'enderrocament de les antigues muralles l'han transformada en una gran urbs. Una nova ciutat del segle XX, amb el progrés tecnològic i la massificació, està naixent. I Picasso retrata aquest moment de canvi, de transició entre dos mons. Picasso va realitzar una sèrie de paisatges barcelonins extraordinaris, que són alguns d'ells vinculats als terrats de la ciutat, per exemple, clars de lluna, etc., que denoten un nivell d'introversió i de reflexió extraordinaris. Per exemple, també trobem diferents imatges de claustres, el claustre Sant Pau del Camp o el claustre de la Catedral de Barcelona. En el temps lliure, pinta de manera compulsiva tot allò que l'envolta. Retrats de família i paisatges urbans que amb el temps es convertiran en una crònica visual d'una Barcelona que ja no existeix. A l'escola, el pare li vigila de prop la formació. Aprèn molt de pressa i sembla que no tindrà problemes per fer carrera en els cercles oficials de l'art. Picasso és un artista format al segle XIX i format en la idea de que copiant i mirant i aprenent i entenent en els mestres s'està aprenent i s'és millor artista. I això serà constant en la seva carrera. I quan ja té 80 anys i està tancat en un castell a la Californie, torna Velázquez i torna Delacroix i torna Manet. Al carrer de la Plata, a poca distància del domicili familiar, el pare li lloga un estudi. El primer dels 6 que Picasso va tenir a la ciutat. El pare és el que marca ja les pautes, no? Això vol dir que, a veure, ell està fraguant aquesta carrera del fill i el fill el segueix. Seguint els passos traçats pel pare, Picasso presenta Ciència i Caritat a l'Exposició Nacional de Belles Arts de Madrid. Un certamen oficial on obté una menció d'honor. Poc després, es matricula a la Reial Acadèmia de Belles Arts de San Fernando de Madrid, la més prestigiosa del país. A Madrid el que hi havia era una força abassegadora dels encàrrecs oficials, o sigui, la gent que anaven a parar a Madrid tenien en el cap pensar doncs, que podien sortir catedràtics de Belles Arts, que podien sortir directors de museus. Després de passar a prop de 8 mesos a la capital, allunyat de la família, Picasso agafa l'escarlatina el juny de 1898. Quan torna a Barcelona, i per prescripció mèdica, se'n va al camp per recuperar-se de la malaltia. El seu excompany de classe, Manuel Pallarès, el convida a la casa que té a Horta de Sant Joan, a la Terra Alta, on Picasso passarà uns mesos decisius per a la seva carrera. Connecta de seguida amb el nou ambient. Viu en plena naturalesa i comparteix la vida amb la gent d'allà. Aquesta integració es tradueix en dibuixos i pintures. No havia acabat la formació bàsica, tenia menys de 18 anys,
i probablement molts dubtes sobre el futur. Però potser va ser aleshores quan Picasso va decidir quin tipus de pintor no volia ser. Horta, d'alguna manera, i des del punt de vista metafòric, tenim un alumne de Belles Arts que s'està convertint en artista. Aquest procés, que és molt subtil i és molt difícil de delimitar el punt exacte en el qual és alumne i és artista, perquè en Picasso, d'alguna manera, és molt difícil arribar a conceptualitzar-lo en molts aspectes, sí que és cert que es produeix metafòricament. Anys més tard dirà als seus biògrafs: "Tot el que sé ho vaig aprendre al poble de Pallarès." Potser per això, quan torna a Barcelona, ja no va més a les classes de la Llotja i comença a freqüentar els cercles en què es mouen els artistes de referència del modernisme català. Picasso's professional life, that is when he began to work as an artist, really began in Barcelona. He found casual work, working on journals, contributing illustrations, and really started his career as a graphic artist. And this really makes sense in the context of Barcelona at the turn of the century, because the graphic arts were a major aspect of new art in Barcelona. L'art nou a Barcelona era el modernisme, un moviment de vocació renovadora liderat per artistes com Ramon Casas i Santiago Rusiñol. Dos pintors que van importar de París una estratègia que estava canviant per sempre la història de l'art català. Som nosaltres que decidim què s'ha de pintar i que no s'ha de pintar, i ningú més no hi té res a dir amb això. Clar, aquesta estratègia és una estratègia que costa, és molt costosa en termes de dificultats personals, i clar, els primers que l'apliquen són aquells que s'ho poden permetre. Picasso comprèn ràpidament l'abast revolucionari de la nova estratègia i comença a freqüentar la bohèmia artística de la ciutat, que reuneix els Quatre Gats, un cafè d'inspiració francesa on coneixerà molts dels seus millors amics. Hi ha dues taules grans. Una, la dels grans, la de veritablement grans com a persones, que són els pintors. I després n'hi ha una altra, la dels aprenents. I el senyor Picasso està amb els aprenents i amb tots ells, vull dir, ell es relaciona. I tots ells es donen compte que és un xicot que sap dibuixar. En aquell moment feia molt poc que Casas havia fet l'exposició famosa dels seus retrats al carbó de personatges, i va ser un impacte ciutadà. I és de suposar que en les reunions que tenien, doncs, al voltant de les taules dels Quatre Gats, deien: "Ah, tu també ho saps fer, això, vinga, va, demostra'ls-hi." D'aquesta manera surt la idea i se celebra als Quatre Gats la primera exposició de Picasso, en la qual, en contraposició a l'obra de Casas, retrata els seus amics, un grup de joves artistes practicants d'una certa bohèmia. Eren tot un grup de joves que d'alguna manera està intentant se fer un lloc dintre el món de l'art, intentant d'alguna manera fer el sorpasso a la vella generació modernista formada per grans patums com Rusiñol, Casas, etc. La versió Picasso d'això, que és una versió deliberadament... és un homenatge i al mateix temps és dir, bé, això ja és una mica vell. Picasso had in mind challenging the leading graphic artist in Barcelona, who was Ramon Casas. Picasso came very close to the techniques that Casas used, that is, using charcoal, for example. On the other hand, Casas tended to have a formula for doing his portraits. And although Picasso's portraits couldn't be by anyone else, they're very much alive, and the critics noticed that. A La Vanguardia del 3 de febrer de 1900, Picasso va poder llegir una primera menció al seu nom i a la seva obra. Un joven, casi un niño, Ruiz Picasso, ha organizado una exposición de dibujos y notas de color en els Quatre Gats. En todas las obras expuestas, hace alarde de una facilidad extraordinaria en el manejo del lápiz y del pincel, dominando, por ende, en aquellas, como principal condición, la garbosidad en el trazo. Las primeras vegades que el Picasso surt als diaris, amb motiu de l'exposició dels Quatre Gats i d'alguna altra exposició després, el seu nom surt erroni pràcticament sempre. Li diuen Picasso, li diuen Picazo, li diuen Pinazo, li diuen Picasso amb una sola S, li diuen... li arriben a dir, en lloc de Ruiz Picasso, Roig Pinasso, o una cosa així, sí, Roig, ni Ruiz.
Aquella modesta exposició de dibuixos a les parets dels Quatre Gats va ser la primera de Picasso en solitari. Va tenir certa repercussió entre la crítica i la premsa, però la veritat és que no va rebre gaires visites. La mostra amb què Picasso va obtenir l'èxit entre el gran públic i el reconeixement social a Barcelona encara trigaria molts anys a arribar. Va ser el novembre i desembre de 1960. Havien passat uns quants anys des que Joan i Miquel Gaspar li van fer a Picasso la proposta de l'exposició. Finalment, tot estava a punt. Juan Gaspar, que para estas cosas era un gran persuasor, hombre maestro, pues mire, en Barcelona se hicieron las exposiciones de grabados en la Gaspar, fueron entrando bien, don Pablo estaba más o menos entusiasmado, tenía siempre la espina, su madre había puesto en Barcelona sin poder venir, su hermana Lola vivía, los sobrinos Milato aquí, estaba toda la historia de Barcelona. ¿Quién la tenía por su ciudad? Su primera formación, Picasso me decía, Barcelona fue mi escuela primaria, el bachillerato lo hice en París. Amb el temps i les freqüents sessions de feina, el projecte de l'exposició ha madurat amb una implicació de Picasso cada vegada més gran. Él hizo de comisario de su propia exposición. Y con Juan Gaspar seleccionó los óleos de su propiedad y de su colección que quería exponer en Barcelona. Hay una foto muy divertida, porque Juan era también de alivio, en la que Juan hacía de secretaria de Picasso, y está la foto, la llevé a la exposición, que él iba con el pantalón subido y como entonces se llevaba la liga, ¿ves?, que sostenía, pues él se levantó la falda y comentaba, mira como las secretarias que se levantan la falda para dictar. Y él está tomando al dictado a la máquina los cuadros que Picasso iba seleccionando de su propia colección. Con que las obras estaban en el Picasso era el autor y los otros dos, de los que tenían la galería, donde se van posar d'acord y van dir, vinga, ¿a vosotros qué os parece esto? Os digo, hombre, este es lo mejor, este está repetido y podíamos poner alguno más, lo podíamos mejorar, está bien, porque él, si tú deies allò, tots que deia ell, diu, ¿qué no os ha gustado? Claro, dice, escolti, em sembla que potser que ell millor que aquest altre, porque no podía ser gaire passiu amb el Picasso, porque si eres molt passiu i quedaves allà amb la boca badada, això m'ho explicava el pare, doncs, bueno, vaya, ya está bien, tal, ya veo que no te interesa mucho todo esto, ya nos podemos ir a tomar café o a prendre una gaire o un pastís. Amb la complicitat del seu cercle barceloní, format per la família de la seva germana i els antics amics de joventut, el projecte de l'exposició s'assuma a una empresa més ambiciosa i molt més difícil que s'està gestant: crear un museu Picasso a Barcelona. Els impulsors del projecte són els germans Vilató, nebots de Picasso, Jaume Sabartés, els Gaspar, la família de l'editor, Gustau Gili, Joan Henó, director dels museus de la ciutat, i el notari Raimon Noguera, que serà l'artífex jurídic de la donació. Picasso no té un vincle amb una idea abstracta de la ciutat. Picasso té un vincle amb la ciutat on ell va viure i que també va recollir, i amb una sèrie de persones. És a dir, hi ha uns fils sentimentals i emocionals que es mantenen en Picasso des de l'any 4 fins a l'any 70 i que són els que fan possible aquesta història. I aquí el factor humà s'ha d'entendre, i l'operació té la complicitat que té perquè està feta amb persones que confien en persones. La idea va sorgir a finals dels anys 50, quan Sabartés, que ja era gran i no tenia fills, va comunicar a Picasso la intenció de donar tota l'obra que ell li havia regalat a la ciutat de Màlaga. Don Pablo, voy a dar todos estos libros que tengo a Málaga, que es su ciudad natal. Y el Picasso li va dir a Málaga, ¿qué tienes que ver con Málaga? Tú lo vas a dar a Barcelona, que es tu pueblo. I aleshores, doncs, els Sabartés van anar guardant-ho i venia i se'n va començar a parlar. La gran exposició monogràfica a la Sala Gaspar, comissariada pel mateix Picasso, es va convertir així en un pas previ que va ajudar molt a la creació del museu. Una manera d'avaluar l'interès que suscitava la seva obra a la ciutat. S'havia fet una exposició a Barcelona, a les Galeries Laietanes, i no havia tingut cap èxit. I els senyors de Barcelona no n'havien comprat cap. Per què? Home, perquè el Picasso era suspecte, perquè el Picasso era el comunista i tenir un quadre del Picasso a casa no ajudava els negocis. Lo bien cierto es que la exposición se hizo, y es curioso, dígase lo que se diga, que si abriera una exposición de Picasso con protagonismo picasiano en los años 60 en Barcelona, en pleno franquismo, no era fácil. Debía haber mucho guiño cómplice. L'exposició va ser un èxit sense precedents i les llargues cues van cridar l'atenció del governador civil de Barcelona, que no va trigar gaire a informar-ne al seu superior a Madrid.
I el Rodríguez de Miguel diu, bueno, però per què passa? No, és que si hi ha gent que fa cues i d'això... Diu, hi ha gent tan perversa que surt de veure l'exposició i es torna a posar la cua. Noi, escolti, això és terrible, però fan alguna cosa, criden, exhibeixen pancartes, vull dir, doncs, manifesten, vull dir, doncs, alguna actitud agressiva cap als altres. Diu, no, no, només fan cua. Diu, pues que facin cua i que es cansin. Ara, això sí, quan s'acabi el temps concedit per l'exposició, no s'admetin pròrrogues. Era vísperas de Navidad. Y entonces, eso fue una buena jugada de los Gaspares. Porque, claro, montar todo aquel el despliegue y suprimirla, prohibirla, era imposible, era muy contundente. Y entonces, dijeron, mejor integrarla. En la Sala Gaspar de Barcelona se ha inaugurado la exposición de 30 pinturas inéditas de Pablo Picasso que constituye una parte de su obra desde 1917 hasta la fecha. En la selección se hallan elegidos expresamente por el autor diversos momentos definitorios de la producción picasiana, sin olvidar la modalidad llamada cubismo sintético. I llavors és quan el Picasso s'assabenta que a casa seva, la casa de la joventut, Barcelona, li havien fet aquest homenatge popular, aquesta manifestació de la gent del poble. El Picasso, quan li van ensenyar les fotografies de les cues i se'l va trucar que la galeria era plena, que hi havia tots els seus amics, l'home va explotar d'alegria. Va ser una gran satisfacció. Diu, ja he tornat a casa. Jo que no hi puc tornar-hi. L'èxit de públic de l'exposició convenç Picasso que la ciutat no li ha girat l'esquena, a pesar que ni socialment ni culturalment s'assembla en res a la Barcelona que ell recorda. La ciutat renaixent i convulsa on Picasso va descobrir la modernitat i va forjar el seu talent era un lloc ple de contradiccions i desigualtats on la vida podia ser molt dura. Però també era un espai de llibertat, diàleg i creativitat on tot era possible. Un lloc meravellós per a un jove artista bohemi de 20 anys. Jaume Sabartés explica en el seu llibre de records sobre l'època com era la rutina bohèmia per a aquell grup d'artistes joves. Una vez a eso del mediodía voy a buscarle a su casa. Me recibe su madre y me conduce a su cuarto porque él no se había levantado todavía. Entró muy tarde la noche anterior, dibujó hasta primeras horas de la madrugada y luego leyó como de costumbre hasta que le venció el sueño. Junto a la cama hay una mesa abarrotada de papeles, y en todos ellos veo la imagen de la bella Chelito desnuda, dibujada por él en toda suerte de posiciones. Aixecar-se al migdia, compartir la tertúlia dels quatre gats, disfrutar les corrides de toros a la Barceloneta a la tarda, sopar i veure l'espectacle al cabaret Edén Concert al carrer Nou de la Rambla, i acabar la nit als prostíbuls com els del carrer Avinyó. Aquesta era la jornada ideal per als artistes bohemis que buscaven subvertir l'ordre en el món de l'art i que Picasso va retratar en una gran quantitat de dibuixos. Passar-s'ho bé, parlar sobre art i treballar són les consignes del grup. Picasso no deixa passar ni una oportunitat i agafa tota mena d'encàrrecs, cartells, il·lustracions per a revistes, cartes de restaurants... Qualsevol suport és bo per expressar la seva creativitat i per guanyar diners. Feia tot. O sigui, no donava pilota per perduda. I es presentava a concursos pel que sigui, concursos de cartells. Es presentava doncs, per fer això, cartells de carnaval. Es presentava... Doncs, és una activitat brutal i total i intensa. Of course, graphic art continued throughout Picasso's life as part of his regular activity. Drawing was really at the heart of everything he did. So it's important to keep that in mind, that he didn't really start as a painter. And in a way, it not only represented a break with the academy where he'd studied, but also with his father. And his father's influence. And
Picasso's decision to move on to Paris can also be seen in part with that break. París és el referent per als joves que formen la generació modernista, i l'exposició universal de l'any 1900, l'excusa ideal per viatjar a la gran ciutat. Sobretot per a Picasso, a qui han seleccionat per a l'exposició una obra titulada Últims moments. Aquest serà el primer dels tres viatges que Picasso farà a París abans d'instal·lar-s'hi definitivament el 1904. Tres intents d'obtenir el reconeixement i l'èxit en què va fracassar i es va veure obligat a tornar a casa, a Barcelona. El que és cert és que Picasso sabia que París era una plaça molt difícil de conquerir i sabia perfectament que necessitava esmerçar molts esforços per establir-se a París. De fet, va haver-hi molts artistes, una gran majoria, que el primer viatge ja tornaven. Per tant, d'alguna manera, el que demostren aquests tres viatges previs és que Picasso tenia una fe cega amb ell mateix amb les seves possibilitats, com es va demostrar, acabar demostrant al final. When he got to Paris, he realized that this was the place where his art could develop in ways that it couldn't in Barcelona. There was a greater sense of freedom of life. He could live in a bohemian studio with women, and he could have a dealer. This was really important to him. That didn't happen in Barcelona. És en aquest primer viatge a París, juntament amb els amics de Barcelona, quan Picasso firma el primer contracte amb un marxant, l'industrial també barceloní Pere Manyac, que li organitza la primera exposició a la Galeria Vollard. Quan torna a Barcelona, continua vivint de la família i continua buscant la pròpia forma d'expressió estètica. Evoluciona ràpidament i passa per diversos estils. La idea de progrés o de successió d'estils que un millora l'altre la trobo equívoca. M'agrada molt més la idea de Picasso com un gran disc dur, si voleu popularment com una gran esponja que té una gran capacitat d'absorció de tot, i això no sols no el desmereix, sinó que té encara el reforç des de la idea de transformar completament allò que veu i allò que viu en una obra que és única i que és inconfusible. Mentre Picasso és a Espanya, a París té lloc un succés que el sacsejarà emocionalment i tindrà un impacte contundent en la seva obra. Es tracta de la tràgica mort d'un dels seus millors amics, el pintor Carles Casagemas. Va passar el 17 de febrer de 1901 al restaurant Hipòdrom, quan alguns dels millors amics del pintor acabaven de sopar. Un d'ells, l'escultor Manolo Hugué, ens ha deixat un relat molt detallat del succés, recollit per Josep Pla en l'obra Vida de Manolo. En un moment donat, el meu amic s'alçà de la taula i feu un discurs en francès. A mig discurs, veus aquí que tragué un revòlver i tirà un tret en direcció d'una de les dones que seien a la taula. Vaig tractar d'agafar-lo per l'esquena i li vaig posar el cap sobre l'espatlla amb força. Però se sentia un altre tret i en el meu front repercutia el cop sec que feu la seva caixa toràcica. Casagemas caigué als meus braços i vaig adonar-me a l'instant que a la boca hi tenia la fatiga de la mort. I think there's no doubt that Casagemas was a kind of type of person that Picasso needed to have around him. There's certain types of people, but that Picasso could draw on their emotions and their lives and the dramas of their lives for the subject in his art. And I think Casagemas probably was one of the first of those people who became close to him. Crec que quan per fi ha acabat lo de l'exposició Vollard i ell torna a iniciar la seva tasca de creador, no d'expositor, doncs és quan li cau a sobre la patacada al Casagemas, i la prova és que, bueno, inventa un retrat del Casagemas amb el tret aquí en el cap, que evidentment ell no el va veure, o sigui, l'inventa, i en fa uns altres, o sigui, fa
dos o tres retrats del que se llama mort, i a més amb un canvi d'estil, o sigui, el més antic és postimpressionista colorista i el més recent és blau ja. Picasso ha trobat per primera vegada en la seva carrera una manera d'expressar-se única i personal. Ha començat l'època blava. La idea de l'art com a forma d'expiació del patiment és en el rerefons de la seva obra en aquest període. Una etapa molt difícil en la vida personal del pintor que coincideix amb un temps de crisi econòmica i social a Barcelona. Els primers anys del segle XX, la ciutat és una de les més convulses del moment. La gran burgesia l'ha conduïda fins a la prosperitat i la modernitat, però ha requerit una mà d'obra massiva per treballar a les fàbriques. Són més de 120.000 immigrants que viuen amuntegats als suburbis que creixen al voltant de la ciutat. La tensió social no triga a aparèixer i es manifesta en forma d'atemptats anarquistes i vaga general. Alguns artistes en prenen partit i hi participen centrant la mirada en la marginació i l'exclusió social. Ell, l'any 1901, comença a pintar les cèlebres gitanes, que són la característica més important de la seva producció, i Picasso, en aquell mateix any 1901, comença l'etapa blava, una de les més significatives d'aquell moment. És evident que hi ha unes sintonies no tan formals de llenguatge, sinó d'interès, potser per aquest món de la marginació social. La producció major de l'època blava bàsicament eren maternitats, eren vells, eren lisiats, eren personatges d'alguna manera vinculats al món marginal. Però el que és cert és que paral·lelament a tota aquesta producció més aviat de caire social, trobem en aquest moment el període de màxima intensitat de l'obra eròtica de Picasso. És molt interessant destacar aquest aspecte de contrast, perquè Picasso bàsicament és un artista de contrastos i és molt difícil establir discursos unidireccionals sobre la seva obra. The last portrayals of Casagemas, is the most important one, is the painting he did over Last Moments, and that's called La Vie. And early drawings for La Vie suggest that the subject had to do with the artist in his studio, and that Picasso was thinking of doing himself in the studio with a woman and with other figures entering the studio. In the final composition, he replaced his own face with that of Casagemas. And that, I think, represented his farewell. I think that it established a pattern. Sí que és cert que Casagemas, d'alguna manera, es converteix en el fil d'alguna manera argumental del període blau, perquè comença amb la seva mort a París l'any 1901 i d'alguna manera acaba a Barcelona amb aquesta obra que és d'alguna manera la que tanca el cicle de Casagemas. El 1904, després de passar 9 anys a Barcelona, Picasso decideix emprendre un nou camí i viatja a París per instal·lar-s'hi definitivament. Però per què? Què buscava Picasso a París que no li pogués oferir la seva ciutat? He came back to Barcelona, especially in 1903, I think to consider his future. Would he make it here in Barcelona or would he go off to France? But if one reads his letters to his friends back in Paris, he says, nobody understands me here. I do these paintings and they don't really care. Again, there was no dealer here. There was no way to make the steps he needed to make in order to achieve his reputation. El nou camí que Picasso va emprendre a París el va conduir a conquerir el món i el mercat de l'art, a aconseguir la fama i la fortuna i a convertir-se en una icona global, un referent de la pintura del segle XX a tots els països i totes les cultures. El 1960, a punt de fer els 80 anys, es troba en plenitud creativa, però és conscient que s'apropa al final. Saciat d'èxit i de diners, el seu interès es concentra en la feina i els amics. I és molt interessant constatar com molts d'aquests amics que van ser retratats per Picasso en l'exposició dels Quatre Gats
Més de 50 anys després, són les persones que el van a visitar al sud de França i tenen entrada directa al seu domicili com no la tenia moltíssima gent. Rep tot sovint Jaume Sabartés, acabat d'arribar de Barcelona, gairebé sempre acompanyat de les persones més implicades en el projecte del museu, amb qui es reuneix per saber com evolucionen les gestions. Perquè quan el pare i l'oncle li demanaven, oi, ens falten coses, ja les tendréis, perquè en Barcelona hi ha un mundo. I un mundo volia dir un bagul, que era un bagul que hi havia en tots els dibuixos de la primera època que estaven al pis de casa de la seva germana. La seva germana, Lola, ha mort fa poc a Barcelona. Picasso, potser pensant en la possibilitat d'afegir totes les obres de joventut a la col·lecció Sabartés en el futur museu, envia un notari a classificar i inventariar tot el fons que conserven els seus nebots Vilató al domicili familiar. La família Vilató és família directa de Picasso i juga un rol extraordinari i molt sacrificat, que és custodiar aquests miler llarg d'obres en un pis a Passeig de Gràcia a Barcelona al llarg de tot el segle, pràcticament, per acabar donant-los a la ciutat. Les reunions amb els vells amics desperten en Picasso el record de la ciutat. És fàcil trobar pintures i dibuixos mostrant llocs típics de Barcelona que el pintor recrea de memòria. La Rambla, la Font de Canaletes, el Monument a Colom... Són les evocacions de Barcelona. Sembla que el projecte del museu li està tornant els millors records de joventut. Els amics diuen que té nostàlgia i ganes de tornar als orígens, però les seves conviccions no li permeten. Alguna vegada el pare i l'oncle li havien dit «¿Por qué no viene a Barcelona y ve el Monumento Colón, la Casa de Nació y sus amigos?» Diu «Está este que ha matado muchos amigos míos o les ha hecho la vida imposible. Yo con este no quiero». En canvi, abans del seu autoexili, les anades i vingudes de Picasso a Barcelona es van dur a terme amb força freqüència. La primera tornada va ser el 1906, quan feia 2 anys que era a París. Picasso és conscient que ha esgotat el que més endavant es coneixeran com les èpoques blava i rosa, però encara no ha emprès un nou projecte estètic. Per altra banda, han canviat moltes coses en la seva vida. Per fi ha començat a vendre obra i a obtenir bones crítiques, de manera que decideix viatjar a Barcelona per exhibir el seu èxit i presentar la seva nova parella sentimental, Fernand Olivier, a la família i amics. Picasso, tot just arribat de París, s'interessa novament per la cultura catalana i a través d'una de les figures literàries més importants de l'època, com era Joan Maragall. Picasso sempre va dir que Joan Maragall era un gran poeta. Ell el coneixia de l'època dels Quatre Gats, quan era una de les personalitats literàries, fins i tot culturals, més importants de Catalunya. Joan Maragall acaba de publicar Enllà, un nou llibre de poesia d'inspiració mediterrània que connecta amb el nou corrent noucentista, el moviment artístic que ha succeït al modernisme. Picasso llegeix atentament l'obra i queda impressionat per un poema titulat Vistes al mar, que copiarà en el seu quadern de notes i traduirà al francès per a la seva companya Fernanda. Una a una, com verges a la dansa, entren lliscant les barques en el mar. S'obre la vela com un al sol i per camins que només elles veuen s'allunyen mar endintre. Després de passar uns dies a Barcelona, la parella decideix instal·lar-se a Gósol, un poble petit i remot del Prepirineu català. Aquello era volver al preneolítico, ¿no? Y por otro lado también esa limpieza de la mirada, o sea, ese sentido de empezar una vida nueva y una vida perceptiva nueva. Entonces, indudablemente, tendió a simplificar su pintura. Hay un proceso de depuración pictórico suyo. Uns quants mesos després de treballar a Gósol, Picasso torna a París. Allà, comença a pintar el que els historiadors consideren el quadre fundacional del cubisme, Les Demoiselles d'Avignon. Una obra en què Barcelona, a través del record de les nits passades als bordells del carrer Avinyó, torna a fer-se present. Un quadre que el consagrarà definitivament com el líder de l'avantguarda internacional. Durant els anys següents, Picasso alterna la vida a París amb algunes estades a Catalunya,
Passa algunes temporades amb els amics de Barcelona a pobles com Horta de Sant Joan, on torna el 1909, a Cadaqués el 1910 amb Ramon Pichot i a Ceret el 1911, 12 i 13 amb Manolo Huguer. Continua treballant el cubisme, l'evoluciona i el porta fins a la frontera entre la figuració i l'abstracció, frontera que no creuarà mai. Per què? Sencillamente porque fue un hombre del 19. L'obra de Picasso no es confon amb la de ningú més, és única. Però tota parteix de la realitat. Picasso s'alimenta d'allò real. No és un geni aïllat, no és un artista inspirat, no sabem des d'on. Picasso menja del que viu i produeix l'obra des d'aquí. Diu, tu què haces quan no te sale nada? Coge un papel i empiezo a dibujar coses clàssiques, allò, coses clàssiques, una casa, un camino, unos árboles, i aquí empiezas a mover otra vez las meninas. What Picasso was interested in was coming closer to actually representing the real thing on canvas. So he had to recognize that canvas was flat, so that to paint the illusion of space was of less importance to him because he had real space. Ell pintava. Jo pinto i ja està. Però alguna vegada el meu pare li va preguntar, diu, escolti, hi ha alguns quadres que, allò, hi ha molts últims anys, es veuen que no es veu molt acabat. Diu, mira, chico, tengo tantas cosas aquí en la cabeza y me queda tan poca vida que lo tengo que ir sacando todo. El 1913, Picasso torna a Barcelona per assistir a l'enterrament del seu pare. Comença aleshores una etapa complicada de la seva vida. Poc després, esclata la Primera Guerra Mundial i el seu cercle parisenc és cridat a les armes. La seva parella, Eva Güell, mor de tuberculosi. Picasso confessa a l'amiga Gertrude Stein que la seva vida és un infern. El 1917 abandona París. S'uneix a la companyia dels ballets russos Diaghilev i viatja a Itàlia. Comença una relació sentimental amb Olga Koklova, una jove ballarina que al cap de poc es convertirà en la seva esposa. El mes de juny, la companyia arriba a Barcelona per presentar-hi un espectacle en què Picasso ha creat el vestuari i els decorats. There's an interesting thing to consider in terms of his relationship with Barcelona here, and that is his return to Barcelona in 1917. Okay, that's post-Cubism. But when he came here, he was thought of as the leader of the avant-garde, as the leading proponent of Cubism. And indeed, he did some paintings while he was in Barcelona that made use of Cubist space and this idea of flattening forms or contrasting textures rather than trying to create the illusion of textures. But he also responded to what was happening in Barcelona, and he responded to Noucentisme, that is a classical movement, a kind of return to Mediterranean values in art. So his invention when he was in Barcelona in 1917 was to give both those currents new life in his work. Aquesta serà l'última estada llarga a Barcelona. Aquests mesos tornarà a retratar la ciutat, els seus paisatges urbans, els seus llocs i la seva gent. Una última retrobada amb la rutina cultural i les tertúlies amb els vells amics dels quatre gats, com Miquel Utrillo, Ángel Fernández de Soto i Ricard Canals, que apareixen en Picasso en els dos primers homenatges que li organitza la seva ciutat. El de les Galeries Laietanes i el del Lion d'Or. Però alguna cosa devia passar durant aquests mesos, perquè a partir d'aleshores Picasso no va tornar a Barcelona si no era per fer-hi alguna escala breu. I és molt probable que l'explicació tingui alguna cosa a veure amb aquest espectacle. Tot i que la companyia de ballet amb la qual Picasso va arribar a la ciutat va omplir el teatre, les crítiques no van ser bones. Aquell fracàs potser va ajudar Picasso a comprendre que Barcelona ja no era la ciutat avançada i dinàmica on havia descobert la modernitat. La veritat és que Pareit no va triomfar, però sí que va ser capaç d'impressionar un jove pintor que llavors començava la carrera i que no es va voler perdre l'estrena del Liceu. Un artista que va mantenir amb Picasso una relació de mútua admiració.
Clarament Picasso demostra un interès i una admiració per Miró ja des del primer moment, li compra precisament l'autorretrat, aquest personatge de la Garibaldina Vermella del 1919, y el té durant tota la seva vida amb ell. Picasso fue muy generoso con Miró porque le ayudó tanto que hasta le presentó marchantes, le trajo clientes, o sea, le hizo mucho de padre al principio. Comença als anys 20 una nova etapa de la vida de Picasso en què les visites a Barcelona cada vegada són menys freqüents i el seu vincle amb la ciutat tan sols es manté a través de les persones. Hi ha constància documental d'algunes estades breus a la ciutat el 1926, 1933 i també el 1934, quan es va instal·lar a l'Hotel Ritz unes setmanes. Era l'última etapa d'un llarg viatge de vacances per Espanya que va fer amb la seva dona, Olga Koklova. També va ser l'última vegada que Picasso va ser a la ciutat. Tenia més de 50 anys i havia assolit el zenit de la seva carrera. A París el consideraven un pintor francès nascut accidentalment a Màlaga. Però l'Espanya republicana no s'oblida d'ell. L'Ajuntament de Barcelona i la Generalitat adquireixen, a través de la Junta de Museus Públics, la col·lecció Plan Diure, amb 22 obres seves, i els avantguardistes d'Adlan, els Amics de l'Art Nou, organitzen a la Sala Esteve de Barcelona la primera exposició monogràfica del pintor a la ciutat des del 1912. El 1936, quan esclata la Guerra Civil, Picasso es posiciona clarament al costat de la República. Es compromet amb el seu país, accepta el càrrec de director honorífic del Museu del Prado i participa, juntament amb altres artistes espanyols, en el Pavelló de la República a l'Exposició Universal de París, per al qual crea la seva obra més coneguda, el Guernica. Picasso hi va plasmar l'horror de la guerra i el patiment de la població civil d'una manera tan poderosa que el quadre, més que en una obra d'art, es va convertir en un símbol. El 1961, a l'Europa democràtica que ha vençut el feixisme, Picasso, gràcies al Guernica, és un referent universal de la lluita contra el règim de Franco. No oblidem que Picasso era un dels noms que no d'aquest país no es podia ni parlar. Vull dir, era Picasso, Guernica i comunista, poc més o menys. No? Rojo i Pintamonas, que així lo calificava l'ABC en los años 60 largos. Penso una cosa, que el Picasso ha fet la caricatura més punyent que s'ha fet del Franco, l'ha fet el Picasso amb dos planxes de gravats, tu, El sueño y mentira de Franco, que era una cosa que tothom tenia la reproducció del Guernica, però si s'haguessin fet reproduccions del sueño y mentira de Franco, allò era preciós, tu, Franco, allò genollat, allò durant amb un duro, allò que hi havia dintre una custòdia, hi havia un duro, tu, un duro, tu, era, això era terrible. Picasso és l'artista més important del segle i el comunista més famós d'Occident. Espanya és una dictadura feixista residual i tancada en si mateixa. Dos mons oposats i enfrontats on fa dos anys que s'està negociant la creació del primer museu dedicat al pintor en una de les seves ciutats principals. Per què? Això s'està fent com una operació justament aïllada del règim. Què és el que la fa possible? Vincles humans, vincles personals i l'entesa de tots del que estan fent, que és consolidar en un futur llunyà un museu a Barcelona de Picasso quan el dictador mori. Mesos després de dur a terme gestions discretes, els Amics de Picasso a Barcelona van aconseguir el suport i la complicitat de dues persones que van ser fonamentals per a l'operació. Joan Henault de Lasarte, el director de museus de la ciutat, i l'alcalde Josep Maria de Porcioles. Dintre del món de l'art de Barcelona va haver-hi gent com l'Henault que crec que van ser elements fonamentals, sobretot per convèncer els poders polítics que els era igual Pablo Picasso que Pablo Casals, perquè tots dos eren rojos. Vull dir, la cosa així de clara. I tornar-los a deixar entrar era una aposta
però que crec que Porcioles va tenir el sentit de valorar una mica el futur. Porcioles aposta de manera decidida pel projecte del museu i es converteix en un dels millors intermediaris entre la dictadura de Franco i el pintor. La cara amable del règim que aconsegueix que la desconfiança entre les dues parts no arruïni el projecte del museu. Picasso no vol ser utilitzat pel règim i, per tant, ho fa de la manera que ho fa i el règim, que ja no pot tapar que aquest és el millor artista del segle XX, tampoc està per celebrar-ho. Per tant, ho tolera, però tampoc ho promociona. I és aquesta doble ambigüitat la que dona lloc a que un món petit, però potent i ben entès a Barcelona, manegui aquesta operació extraordinària. Tot i que les dues parts estan disposades a col·laborar, les negociacions amb els responsables polítics de la dictadura franquista seran llargues i complicades. El procés ha de ser necessàriament lent per tal que Picasso pugui anar assumint i comprovant que la voluntat de la ciutat és certa, que darrere les idees i els desitjos hi ha edificis, i darrere els edificis hi ha diners i hi ha voluntat d'obrir el museu. Ell, com que no podia venir o no volia venir, van decidir portar-li la maqueta. Va fer una maqueta, no sabem, i va portar la maqueta. Perquè se'l pogués mirar, jo me'n recordo, es podia bellugar, ell si dibuixava els quadres i si passejava. Finalment, l'alcalde Porcioles aconsegueix que el règim accepti la fórmula que permet superar les diferències. Era un home culte, era un home que més estimava moltíssim la ciutat i ell mateix doncs, jugava molt la carta aquesta de dir-ne la col·lecció Sabartés i, en fi, i el fet del rècord i privadament podia fer fins i tot una mica de broma doncs, d'això que no es pogués parlar clarament del que era el Museu Picasso. La idea és simple però efectiva. N'hi ha prou d'acceptar un contrasentit. El nom del pintor no pot aparèixer en el museu que contindrà la seva obra. Amb aquesta concessió, Picasso i el seu cercle barceloní aconsegueixen l'aprovació ministerial per a un projecte que ara s'anomenarà Col·lecció Sabartés. Un any més tard, el 1962, el destí brinda a Picasso l'oportunitat d'eludir la intenció del règim franquista d'ocultar el seu nom. El Col·legi d'Arquitectes de Barcelona decideix encarregar-li la decoració de la nova seu a la plaça de la Catedral. I el pintor fa uns dibuixos de temàtica local que són esgrafiats a grans dimensions per l'artista noruec Carl Nashar a la façana i l'interior de l'edifici. De manera que, mentre les autoritats del règim es preocupen per amagar el nom de Picasso de la placa del museu, el pintor aconsegueix exposar la seva obra a grans dimensions i de manera permanent a la via pública en un dels llocs més cèntrics de la ciutat. El Palacio Berenguer de Aguilar de Barcelona es el noble edificio cuidadosamente restaurado por el Ayuntamiento para la exhibición permanente de medio millar de obras de Picasso, donativo a la ciudad condal de don Jaime Sabartés. Per fi, el 9 de març de 1963, amb una cerimònia discreta que passa desapercebuda per al gran públic, l'Ajuntament inaugura la col·lecció Sabartés del Palau Berenguer d'Aguilar. I em va sobtar moltíssim que el discurs d'inauguració al Porcioles es va equivocar repetidament dient Pablo Casals en comptes de Pablo Picasso. I jo pensava, quina poca serietat, no? I a més jo, que era músic, doncs que confonguessin a Casals amb Picasso, ho trobava, i sobretot un alcalde de Barcelona. La notícia de la inauguració del que avui en dia és un dels museus més visitats de la ciutat, aquell dia va aparèixer en un breu requadre a la pàgina 23 de La Vanguardia. En acabar l'acte, el jove periodista Josep Maria Cadena va tornar ràpidament a la redacció del Diario de Barcelona per incloure la notícia en l'edició del dia. El primer que em diuen, el redactor en cap, el Carmelo San Nicolás Francia, i vull dir, Cadena, no ponga usted, vull dir, Museu Picasso. Se ha de poner museu en el antiguo palacio de los condes de Berenguer de Aguilar. Un nom curtet, no? L'anti-Picasso era una mena de malura que patia aquesta ciutat, empaltada per la dreta, empaltada pels més retrògrads. De manera que jo, per exemple, des del Correu Català, que havia estat redactor, doncs recordo que havia viscut les prohibicions que hi havia per parlar del Museu Picasso.
1968, 5 anys després de la inauguració del museu que portava el seu nom, mor Jaume Sabartés. Picasso, aleshores, decideix fer un homenatge al seu amic amb una gran donació. Simbòlicament, la mort de Sabartés l'any 68 no deixa de ser un detonant perquè Picasso, una mica en homenatge a l'amic mort, acabi el procés amb una donació extraordinària, que són les Menines, i després la gran donació del 70, de més d'un miler d'obres, que acaba el procés. Eran 900, me parece que 920 por ahí, pero es mucho más, porque dentro de, esta donación hay 17 álbums, y estos álbums tienen 500, más o menos unas 500 páginas, con dibujos por anversos y reversos, claro, y algunas de ellas, bueno, unas auténticas joyas. Margarita Ferrer va ser una de les persones presents en el trasllat de les obres donades pel pintor des del domicili dels seus nebots Vilató al Passeig de Gràcia fins al museu. Estava també la primera comunió, hi havia autorretratos, hi havia tota la part de l'any 17, claro, hi havia uns retratos preciosos del padre, de la madre, la tia Pepa. El Picasso, doncs, el Picasso es mirava la maqueta i mirava i d'entrada el pare deia, escolti, aquí hi ha moltes coses del començament, després quan va morir el Sabartés va donar les Menines, diu, hi ha moltes coses del començament i moltes coses del final, però falta aquí entremig una cosa que ho lligui. Diu, oye, en el museu no caben més coses, per tant, tu dame paredes que jo les llenaré. El museu va continuar creixent i durant els últims anys de la seva vida Picasso es va encarregar que una part de les obres que creava l'estudi fossin per omplir aquestes parets. Picasso va morir el 1973 sense poder visitar el museu. No va tornar mai més a Barcelona perquè no va viure prou per veure el restabliment de la democràcia a Espanya. Però la veritat és que ni la dictadura, ni la seva llarga vida a França, ni els continus intents per convertir-lo en un artista francès van aconseguir que Picasso renunciés al record del seu país i de la ciutat on va descobrir el món. En Barcelona empezó todo. Allí es donde comprendí hasta dónde podía llegar, va dir Picasso als seus biògrafs els últims anys de la seva vida. Potser per això, Barcelona és el lloc ideal per començar a comprendre l'obra i la vida de l'artista que va transformar l'art. Barcelona, on va descobrir que podia arribar més lluny que ningú, on van viure i morir els seus, on va voler tornar per sempre.